Jo sóc mestra, ara mateix sóc tutora de 5è, i els hi farà molta il·lusió que estigui dient això. Em sento bastant Hannah Montana, que sento que tinc 2 vides. Surto de l'escola i me'n vaig a algun esdeveniment o alguna cosa, i després torno a l'escola, llavors me'n vaig a gravar i faig vídeos i faig temes. És com que es barreja tot una mica. A Can 40 ens agrada viure el moment en què tot comença i avui, per primera vegada als 40, ens visita la Júlia Moment. Què tal, com estàs? Superbé, supercontenta de ser aquí. Aquesta, més, és la teva primera visita aquí als 40 i vull saber moltes coses de tu, així que te preguntaré de tot. Super. De zero, com si no et conegués de res, com si no t'hagués seguit de res enlloc. Després parlem d'això, de les xarxes. Però abans de tot, a mi m'agradaria saber quan comença tot. Quan et comença a interessar realment la música a tu? Ara, la música ha estat present sempre durant tota la vida. Jo de petita feia ball, per exemple, vull dir, ja hi era present. Però a l'adolescència, 13-14 anys, vaig començar a seguir grups catalans i m'agradava anar a festes majors a veure els grups catalans. Llavors és com que em va començar a cridar l'atenció el fet d'estar sobre un escenari, no? De què deuen estar sentint aquesta gent, que xulo ha de ser, no? Llavors vaig començar a cantar les cançons que escoltava i vaig trobar la necessitat d'aprendre a tocar algun instrument, vaig agafar la guitarra i de forma autodidacta vaig començar a aprendre a tocar la guitarra per acompanyar-me. O sigui que vas aprendre tu sol a tocar la guitarra? Sí. I cantar? Clar, tu també anaves cantant? Clar, ho feia com podia, també t'he de dir. Ara si recuperem alguns vídeos que hi ha per allà, fan una mica patir. Però, de fet, els he deixat perquè crec que és xulo veure l'evolució, no? De dir on va començar tot i on estem ara. Però sí, tot va començar així, a casa, superinformal, sense cap aspiració ni sense anar més enllà. I tot, a més, va començar gràcies als grups de casa, grups com quin? Com Amélie. Amélie? Sí. Ostres, que bo! És fortíssim, no, clar, ara ho mirem, o sigui, ho miro amb trajectòria, dic que heavy, i com està la música en català també ara, no? Comparat en aquell moment que hi havia 4 grups comptats i punt, i ara que hi ha tanta diversitat, tantes coses diferents, és xulíssim. El Carles, Albert I l'Àlex. I com vas viure el moment en el que el Marc Montserrat va assumir el lideratge de la banda? Bestial. No, clar, per nosaltres va ser tot un fet històric de dir en quin moment... Què ha passat? Clar, és que jo vaig formar part de tota la història. Clar. De fet, tinc amigues d'aquells orígens, no? Amigues que són... que van sorgir a partir dels concerts de la música en català d'aquell punt i que seguim en contacte. És molt bonic. Estàvem en el capítol, en el moment en el que tu estaves aprenent a tocar la guitarra, tu mateixa, tu cantaves el teu aire, però no sé si després d'això en algun moment vas dir necessito que algú m'ajudi a treure bé la veu, vas començar a fer classes i fer aquestes coses. Sí, va ser una mica això. Jo sempre vaig començar des de l'inici i em vaig començar a gravar. Vull dir, està tot com gravat des de l'inici. Llavors sí que va arribar un punt que em vaig veure com més encallada, de dir, no hi ha evolució, no? Estic estancada. Llavors va ser quan vaig començar a fer classes de cant. Però classes de guitarra, per exemple, de música, jo és el que dic sempre, que no en tinc ni idea. O sigui, jo dic que no en tinc ni idea. Òbviament, una mica d'idea en tinc, però que és tot superintuïtiu. Faig tot des de la intuïció. Llavors l'únic que he fet ha sigut cant, això sí. I deies que tu, una de les coses que més et cridava l'atenció era veure aquests grups a sobre l'escenari i dir, què sentiran? Ara que tu cantes la teva cançó, per exemple, la més nova que coneixem, ara ja no. Què sents quan cantes una cançó teva, 100%? Mira, t'he de dir que no he tingut la sort de viure-ho mai. Si al final, ara ja no és el primer tema que trec meu propi, sí que a xarxes he anat compartint composicions meves, he anat fent dinàmiques on s'ha vist que també feia temes propis, però quan he fet directes, per exemple, sempre he versionat temes. No he cantat mai temes meus. Llavors, no t'ho puc dir encara, tant de bo arribi el dia d'aquí poquet on canti una cançó meva i pugui viure això, perquè no sé, de veritat crec que m'emocionaria, I cantant cançons dels altres, per exemple, o sigui, ja el fet d'estar tu a l'escenari, és com tu t'imaginaves que seria? Sí, però no. Sí, perquè al final quan et desinhibeixes passa el temps rapidíssim i realment no ets conscient del temps que portes a sobre, del que estàs fent i simplement flueixes. Però és veritat que soc una persona que passa molts nervis, llavors és com que encara em falta com trobar el punt de dir, he gaudit aquest concert i simplement l'he gaudit. Tinc moments de gaudi i tinc moments de... Estic tremolant. De nervis, de patiment i de tensió. tot això. Sí. I et volia dir, clar, tu la música l'estàs compaginant
amb alguna altra cosa a la teva vida. Sí. A què et dediques habitualment? Jo sóc mestra. Ets mestra. D'educació primària. D'educació primària? Sí. Molt bé. Ara mateix sóc tutora de 5è. I els hi farà molta il·lusió que estigui dient això. Llavors vaig complementant una mica, em sento bastant Hannah Montana, de fet. Els dos mons, eh? Sí. Però no et canvia, o sigui, no et poses perrucar ni res d'això, eh? No, sóc jo mateixa a tot arreu. L'únic que és com que sento que tinc dues vides. Surto de l'escola i me'n vaig a algun esdeveniment o alguna cosa, i després torno a l'escola, llavors me'n vaig a gravar i faig vídeos i faig temes. És com que es barreja tot una mica. I com ho porten els teus alumnes, això que siguis cantant, que a més estiguis triomfant a xarxes? Els encanta. De fet, són els meus i les meves fans número 1. El primer dia que vaig treure la cançó ja me la cantaven i de veritat és que estic superagraïda. Sí, són preciosos. Clar, és una sort. O sigui, ja tenim cançó per final de curs, no? Sí. Aquest any és fàcil. No, de fet, no em lliuro. Vull dir, hauré de pujar a l'escenari a final de curs segur. Cantar-la segur. Molt bé. I no sé si en algun moment t'has arribat a plantejar, allò, mirant a futurs, si arribés el moment en què has de triar entre compaginar la teva vida actual amb la música o triar només la música, què faries? Jo et diria que el cor em diu la música. Però és cert que al final mires com altres aspectes, no? L'estabilitat, el poder mirar en futur. Llavors és com que realment em faria por dir deixo tot l'altre i aposto només la música. Jo sóc una persona molt... Necessito tot molt segur, llavors ho hauria de veure super clar de dir puc apostar només per la música. Però al final penso que també estic apostant. Vull dir, al final, quan surto de treballar, la meva vida és la música. Vull dir que jo li dedico el 100% de les estones que tinc. Llavors, bueno, et diria que ens hauríem de trobar en la situació i que el cor em diria 100% la música. Això està claríssim. I parlant de música, de la teva cançó, Ara ja no, és una cançó que, tot i que el títol digui no, ara ja no, no és una cançó negativa. No, és tot el contrari. És una cançó que parla sobre l'amistat des d'una perspectiva molt quotidiana. O sigui, al final explico que amb el meu grup d'amics la tradició és celebrar Sant Joan tots junts i parlo de que ara ja no em cal buscar ningú més perquè amb els meus amics en tinc prou i no necessito res més. I això es tracta d'alguna vivècdota teva que hagis viscut, d'alguna anècdota, o sigui, d'algun moment que hagis viscut amb els teus amics reals i que d'aquí surti la història? Sí, de fet, hi ha moltes brometes internes que realment només entenem nosaltres. Però, per exemple, al final del tema canto La Laura surt a ballar perquè ho fa massa bé. La Laura és una amiga del grup que balla terriblement, per exemple, i ens fa molta gràcia i, pobreta, sempre ens n'enriem d'ella des de l'estima màxima i ella també se n'enriu. I, de fet, aquest moment, quan van escoltar el tema, va ser un moment molt emocional. La Laura es va emocionar, per exemple. Vull dir, és una cosa que per nosaltres... Però, clar, això, si no ho explico, ningú ho sap, no? I es queda simplement amb la cantarella de La Laura surt a ballar. Com si fos qualsevol altre nom que t'ha passat pel cap en el moment de fer la cançó, no? Sí. I tu tens un grup de WhatsApp amb els teus amics, amb la teva família, a qui els hi envies la música i que vagin escoltant des del minut 1? Sí, sóc bastant pesada. Però perquè també sóc molt insegura. Llavors... No m'agrada, també t'ho dic, però necessito bastant la validació de les persones que tinc a l'entorn. Confio molt perquè sé que són 100% sincers i sinceres, llavors sí que tendeixo a compartir molt de «Ei, he fet això, què et sembla?» I no m'agrada, perquè depenc molt i quan em diuen no m'agrada algun tema o no m'agrada alguna cosa, la deixo. I és com, no, bueno, que no li agradi a algú no vol dir que no estigui bé, no? Clar, potser li agrada a altra gent. Efectivament, ho he de treballar una mica, això. I què en diuen ells d'aquesta nova cançó? A part de la Laura, que es va emocionar. Sí, els encanta. Els encanta. Jo sóc una persona que sempre m'he acompanyat només de la guitarra i de cop sentir una producció, un tema ple de sons i omplert, canvia moltíssim, perquè al final les meves versions sempre estic amb el piano, amb la guitarreta, als concerts sempre amb la guitarreta, i de cop escoltar-me amb una cosa produïda també canvia moltíssim. Clar, aquesta cançó amb la guitarra és molt diferent. I quan la vaig produir, jo els hi dic, sempre que els ensenyo, els hi dic, això m'ho imagino amb una guitarra amb la bateria sonant. Llavors, els encanta, vull dir, canvia moltíssim. Molt bé, doncs de seguida seguirem parlant amb la Júlia de moltes altres coses, a part d'Ara ja no, de la seva nova cançó, però abans hem de fer una petita pausa, un petit break, i per això m'has de recomanar una cançó en català per escoltar ara mateix aquí a Can 40.
Val, doncs jo ara estic molt enganxada al Cas Grasses, que han tret disc. I tenen moltes cançons per triar. Heavy. Però la que més enganxada em té és la de Córrer pels camps. Córrer pels camps. Sí. Perfecte, doncs ens quedem escoltant Córrer pels camps d'Oques Grasses i de seguida tornem aquí a Can 40 amb la Júlia Moment. Seguim a Can 40 amb la Júlia Moment, que ens acompanya aquesta tarda als 40. Avui descobrint més que una cantant, molt més que això, perquè a part de portar-nos la seva primera cançó, Ara ja no, potser hi ha gent que t'està escoltant ara, que t'està veient i que diu, però si jo ja la seguia de fa temps a les xarxes. Pot ser. He sigut bastant pesada, eh? O sigui, ara ho dius ràpid, però porto 10 anys penjant contingut a xarxes socials. No n'era conscient i fa poc vaig fer el recompte i vaig dir, ostres, és que fa 10 anys, em sembla fortíssim, però bueno, al final és maco perquè tinc com una mica la trajectòria i el record de tots els passos que he anat seguint. 10 anys i 10 anys publicant, més o menys cada quan vas publicant? És que he sigut molt constant, sempre. Sí? Cada setmana algun vídeo ha caigut. Sí que és veritat, doncs arriba estiu, et desconnectes més, o algun mes que tens molta feina i vas molt apretada, però sempre m'he mantingut molt constant. I com decideixes un dia dir, començaré a pujar contingut fent covers de cançons? Clar, jo sempre he sigut molt consumidora. Llavors he vist molt YouTube. Vaig començar, en aquest cas, a YouTube, que era el que es veia més en aquella època. Llavors, per mi va ser molt natural agafar una càmera i gravar-me cantant perquè era el que consumia. Sí que és cert que vaig començar fent versions més internacionals, però sempre he tingut com els 3 idiomes presents, català, castellà, anglès. Sempre ho he mantingut i ara sí que és veritat que fa un temps m'estic centrant més en fer versions en català. I per qui no ho sàpiga o no t'hagi vist, com funciona el tema d'això, de fer aquestes versions, de fer aquests covers en català d'altres artistes? Com ho decideixes? Ho decideixes sempre tu o et van llançant reptes i diuen, per què no fas aquesta? I tu l'adaptes i te la fas. Sí, de fet, de les cançons que potser han agradat més han sigut agafades des de les persones que em segueixen de «Ei, Júlia, molaria molt aquesta cançó». I de pensar, ai, doncs és veritat, vaig a fer-la. Vull dir, sí, estic molt al dia de llegir els missatges o fins i tot a vegades a històries demano, no? Va, recomaneu-me cançons, quines cançons creieu que podrien quedar bé en català? I agafo molt les idees de les persones que em segueixen. Però a més, a part de fer això, fa poc vas agafar una cançó dels Tiets i li vas donar la volta. O sigui que aquí no vas fer una traducció o una adaptació, sinó que el que vas fer és reversionar totalment la cançó per dir com pensaria l'Olívia, què pensaria l'Olívia, no? Sí, va sorgir també molt natural. La primera que vaig fer va ser Jo Mai Mai, cantada des de la perspectiva de la Judit. Sí. I també em va sortir com molt natural, ja et dic, és que també el fet de versionar en català, per exemple, també va sorgir natural, vull dir, no va ser en cap moment buscat, jo ho feia amb els meus amics de broma, i de cop un dia estava amb la guitarra, havia acabat de gravar Mon Amour de l'Aitana i el Zoilo, i vaig dir, vaig a fer-la en català. I ni m'ho vaig pensar, o sigui, ho vaig fer al moment. Llavors, això va sortir també una mica així i també ha tingut una rebuda molt xula, ha agradat molt. I els Tiets t'han dit alguna cosa o no? Sí, maquíssims. Em van comentar el vídeo, després van compartir les històries, em van escriure i em van dir, Júlia, xulíssim, de veritat, ens ha encantat. O sigui que molt bé, molt bé. Sempre s'agraeix, no?, que et diguin que el que fas agrada. Sí, i a més, sobretot, els grups que tens com de referència en aquest moment, no?, per agafar les seves cançons i tot això. I de tots els que has fet durant tot aquest temps, que ja ho has dit, 10 anys, que es diu ràpid, quin diries que és el que més encaixa, de tots els temes que has fet, quin encaixa més amb la teva visió de la teva música, de la teva pròpia música? Uau. A veure, jo et diria que potser les últimes versions que porto fent ara són molt jo. No? Perquè al final, no et puc dir un tema concret, perquè al final tots els temes me'ls faig meus. O sigui, tots els temes, per molt diferents que siguin, els agafo i me'ls faig per estar jo a gust i per fer-los una mica al meu estil, no? L'estil Júlia. Llavors, sí que és cert que totes les últimes versions que he estat fent és el que jo penso que també la gent ho ha vist, no? Ha vist que és amb el que jo em sento còmoda i per això també està tenint com aquesta rebuda i realment la gent ho està abraçant tant. I és cap on tirarà la Júlia. Sí. Cap a aquest estil. I amb quin artista t'identificaries? Valents. A veure, mira, venint al cotxe, que amb la meva amiga ho estàvem comentant, que m'encanta Stay Homes, però pel que transmeten, o sigui, crec que són un grup supertransparent, supernatural, que fan música des de casa, que surt d'un grup d'amics, i crec que les seves cançons palpen, o sigui, transmeten això, no? Llavors em sento molt identificada amb això, amb una música propera, natural, sense grans coses, i que parlen des de la quotidianitat i des de les experiències del dia a dia.
Per tant, suposo que amb Homes seria un dels grups que t'agradaria fer una col·laboració en algun moment, no? M'encantaria, és bastant somni. I a part dels Stay Homes, hi ha algun altre que hagis pensat, ostres, doncs mira, potser tinc una cançó aquí guardada al calaix, que quan surti estaria molt guai fer-la amb tal. Pues et prometo que no ho he pensat, i això també diu com molt de mi, perquè ho veig impossible, saps? És com que aquestes coses que dius no t'ho planteges, llavors ara mateix et diries que no en tinc ni idea, però perquè és una cosa que no m'he plantejat, de dir, podria fer un tema en col·laboració amb algú? Pues és una cosa que no m'he plantejat. No t'has plantejat encara, eh? No, tant de bo, tant de bo. Però parlant una mica del futur, què és el que ens espera de la Júlia els propers mesos? Què tindrem? Tindrem més llançaments? Tindrem disc? Tindrem EP? O com anirà la cosa? Doncs la intenció ara és anar traient temes que tinc el calaixet guardat i a poc doncs, anar donant una mica de dosis de mi. Al final venen temes igual, propers, que parlen doncs, de la meva experiència i a poc anirem traient temes, a veure quina és la rebuda. Però tenim el calaix ple de temes, eh? Sí. El tenim ben farcit, eh? Sí, el tenim cobert de ple de temes. I des de quan fas cançons teves? Doncs mira, per exemple, ara ja no, fa 3 anys i mig d'aquesta cançó. Sí. Per això, al final, clar, són cançons que tens al calaix guardades i que tampoc mai m'havia trobat en la situació de vaig a produir-les, vaig a fer-les. També tampoc m'havia vist que... No havia sentit que fos el moment. Llavors, ara sí que crec que tot s'ha alineat una mica per dir ara sí que em sento preparada. I com va ser aquest canvi de mentalitat? De dir, doncs ara sí que em veig amb ganes de fer coses pròpies. Com va ser? Com va sortir aquesta... Penso que és molt per seguretat, no? De dir, doncs ara és veritat que tinc un públic que m'abraça i m'acull moltíssim, el que t'he dit abans, necessito com molt sentir-me que agrada, no?, el que faig. Llavors, aquest públic que tenia, doncs abans no el tenia, per exemple. També un 98, la discogràfica, que va confiar en mi, va ser com, ostres, no m'havia trobat mai en aquesta situació. I amb la gent que estic produint també és com que em van abraçar moltíssim i no m'havia trobat mai en la situació on tanta gent m'abracés i on digués, crec que ara sí que estic preparada. Empanyent, eh? Empanyent aquest projecte endavant. Clar que sí. I l'única cosa que ens falta és veure't en directe. Quan et podem veure en directe? Quan tens plantejat el tema dels directes? No sé, és que tinc moltes ganes de veure't en directe. Ja, doncs series xulíssim poder-te dir una data que no existeix. No ho sé encara. Sí que és cert que, bueno, ja ho has vist, m'agrada fer les coses a poc i quan em sento segura. I ara estic produint cançons, estic preparant una mica el coixinet, la base. Llavors, ara no em veig fent un directe perquè penso que hi ha moltes coses a preparar que venen abans, no?, que això. Llavors, quan hi hagi un calaixet més de temes, i també m'encantaria fer en directe les versions que he fet en català, que és que em moro de ganes de fer-ho. Llavors, fer un mix de les dues combinacions és el que m'agradaria. O sigui que de moment anirem tenint noves cançons de la Júlia, de mica en mica, i el tema dels directes ho deixem per una miqueta més endavant, però suposo que ja hi estàs pensant. Sí, no, d'alguna manera ja estàs pensant. Sí, està 100% present. Està 100% present. L'únic que no vull córrer. No vull córrer i vull fer-ho bé i sentir-me segura amb el que oferiré. I t'agradaria, no sé, algun directe dels que has vist, de dir, doncs m'agradaria que tirés una mica com Catarres, com no sé qui, com tal, o una cosa totalment diferent? Ui, sí, i m'imagino alguna mica més diferent. Sí? Sí, perquè no veig un escenari ple, tampoc, de coses, ni d'instruments, ni de res, però tampoc em veig jo sola, no? Llavors veig un escenari, doncs, amb 2 o 3 músics i molt íntim, diguéssim. Molt bé. És una mica el que visualitzo, però clar, una cosa és visualitzar després el que passi i ja veurem cap on van els camins. De moment és bo visualitzar-ho i després ja anar treballant perquè això sigui una realitat. Doncs moltes gràcies, Júlia, per visitar els 40, per visitar Can 40, i ens tornem a trobar aquí ben aviat. Tant de bo. I tant. Ens quedem escoltant la seva nova cançó, la que es diu Ara ja no, aquí als 40.